El que m'agradaria dir sobretot és que no us faci por fer carreres o FPs TIC. És difícil, sí, no és algo fàcil, no és algo que et regalin, però necessitem dones amb ambició, necessitem dones que formin part d'aquest canvi. Hola, em dic Sara Puig Cabruja, tinc 27 anys i he estudiat dos graus superiors, el de desenvolupament d'aplicacions multiplataforma i el de desenvolupament d'aplicacions web. A més, ara estic estudiant la carrera d'Enginyeria Informàtica i tinc dues feines. Treballo a SIARC i a Fempro Comuns, que és una cooperativa on desenvolupo projectes en Internet de les Coses. Les tecnologies de la informació i de la comunicació, el que més em va atraure és la seva capacitat per canviar el món. O sigui, qui no vol canviar el món? La tecnologia avança molt ràpid i permet canviar el món, coses que fa anys es pensaven impensables. La meva experiència en la formació professional en les TIC ha sigut meravellosa, ha sigut molt agradable. M'he trobat amb un equip de docents espectacular, amb unes capacitats increïbles i, a més, que estimen la seva feina i transmeten aquesta passió. I és algo superimportant. El que em va portar a presentar-me als Premis Tonatic potser és una mica trist, però és la necessitat que tenia intrínseca de tenir referents femenins, però a més que fossin tangibles, perquè és molt bonic veure algú per la tele, una dona brillant, espectacular, però et queda molt lluny. Llavors necessitava alguna més palpable, alguna que pogués trobar al meu dia a dia. El projecte amb el que em van premiar és un projecte de web, de fet, el de final de cicle, que tractava el reconeixement de figures planes dibuixades a mà i la posterior representació tridimensional amb realitat augmentada. No, de fet, vaig trobar feina mentre estava fent el grau. No és algo complicat, ja que és un sector on realment hi ha molta demanda, però hi ha molta demanda a més de dones i de noies, expertes i professionals. Així que us animo a estudiar carreres o graus TIC. Efectivament, treballo on vaig fer les pràctiques, ja que la FP et dona un gran ventall de possibilitats i realment no tens problema perquè, com ja he dit, és un sector que hi ha molta demanda.